El 80% de la superfície de Groenlàndia està coberta de gel, de moment. Aquesta gran capa glaçada s'està desfent i la velocitat a què ho fa ha augmentat en els últims anys. A l'altre costat del planeta, a Austràlia, el 2013 va ser l'any més càlid des que s'entenen registres. Això i la sequera ha comportat un gran augment dels incendis forestals. Tot i així, el govern conservador es resisteix a admetre que el canvi climàtic hi tingui relació. Però l'últim informe del Panel Internacional del Canvi Climàtic, l'IPCC, deixa molt poc espai, per no dir gens, als escèptics. I would like to emphasize that in view of these impacts and those that we have projected for the future, nobody on this planet is going to be untouched by the impacts of climate change. Fins ara, molta gent podia pensar que el canvi climàtic era un problema, sobretot per països com les Illes Marshall, un estat oceànic d'illes de corall on el punt més alt es troba uns pocs metres damunt del nivell del mar. Però aquests països són tot just una alerta per comprendre que el canvi climàtic va de debò. Les poblacions més pobres continuaran sent les més vulnerables, però la disminució en la producció d'aliments, la falta d'aigua i l'erosió de les costes provocaran migracions i potenciaran uns conflictes que en un món globalitzat acabaran tenint repercussió a tot arreu. No actuar de forma immediata tindrà uns costos extraordinaris. Les dades científiques són prou clares. Now we are at the point where we have so much information, so much evidence, we can no longer plead ignorance. Aparentment, i tret d'algunes excepcions, els països desenvolupats sembla que estan decidits a actuar. El gener passat, el canvi climàtic va aparèixer en el discurs sobre la unió del president Barack Obama. Climate change is a fact. And when our children's children look us in the eye and ask if we did all we could to leave them a safer, more stable world with new sources of energy, I want us to be able to say, yes, we did. Aplaudiments per un president que, alhora que fa aquest anunci, impulsa l'extracció i el transport de més combustibles fòssils. El temps ens porta imatges extremes. Juntament amb sequeres i onades de calor, apareixen les cascades del Niàgara en un entorn glaçat. Potser es tracta d'un altre avís de la natura. No es poden congelar els esforços per aturar el canvi climàtic.